Ha sigut una molt bona regata, hem sortit amb molt bones sensacions. Des de la primera pelada estàvem totes connectades ja y se han notat las ganas que teníem de tornar a fer regates per fi. Bueno, pues nuestro objetivo principal es superarnos en relación al año pasado y mejorar día a día. Pues, tenint en compte que hem remat al poble i que sempre té un valor una mica afegit, ens hem notat bastant bé a l'aigua, la veritat és que hem anat molt a l'hora, la barca estava bastant estable. Bueno, hem fet segones, però estem molt contentes perquè ha fet molt bon dia també i ens hem sentit bastant bé. Bueno, la intenció és continuar la lliga i seguir creixent una mica com a equip. La regata ha sigut dura, complicada, la primera de la temporada, amb pocs entrenaments per tot el tema del Covid i així, i a la tornada de vacances, però bueno, estem contentes perquè creiem que hem remat bé i amb ànims per continuar amb el que queda de lliga. Bueno, la verdad que para ser un bote que no hemos entrenado casi, hemos salido 2 veces contadas, ha ido bastante bien. Hemos pillado bastante bloque, el agua dejaba remar bastante bien y bastante tranquilo. Y nada, el equipo no se ha puesto nervioso, ha estado tranquilo desde el principio al final y estamos muy contentos con la regata que hemos hecho, la verdad. Des de l'estiu que no pujàvem al Batel, hem vingut un equip que mai hem remat junts i la veritat és que mira, ni tan malament. Tema virus i de més, els entrenaments no els hem pogut dur a terme com esperàvem i bé, mentre la gent estigui connectada i remant així és com hem fet avui, tot i que el resultat tampoc ha acompanyat i no és l'important, esperem poder anar a les següents regates i intentar fer millor paper.